La celebració de Halloween ha estat l'argument del contacontes d'esta setmana. Esta festivitat, típica de la cultura anglosaxona, es fa amb motiu especial. Esta temporada també hi haurà contacontes en anglès. Ens adaptem perquè dona casualitat que esta setmana és Halloween i com Halloween és angleso, pues, no hi havia més remei que i aprofitar l'oportunitat d'introduir-ho i fer avui una sessió també especial de Halloween. I coneguent un poc de vocabulari, comença la història de bruixes. Primer, aprenem com es diu cada part del vestuari. Després, dos voluntaris que faran dels protagonistes de la història. És el conte de Hansel i Gretel. Mitja hora de contes relacionats amb esta nit de Halloween, on les bruixes i els monstres envaeixen els carrers. Avui la biblioteca té sessió doble de contacontes, i ells són els més xicotets, fins a 5 anys. Fins ara feien contacontes tot els dimarts a les 5:30 i era una sessió única de 3/4 d'hora, però ara els últims dimarts de cada mes hem pensat en fer-ho en anglès, per als més xicotets, perquè així vagin integrant parauletes en anglès i fer-ho més dinàmic. I per això avui és un dia molt especial perquè comencem a fer-lo en anglès, serà durant tot el curs, diguem, escolar, i a més avui commemorem que la setmana passada va ser el Dia Mundial de les Biblioteques Municipals. Una doble celebració per una biblioteca municipal que amb iniciatives com esta intenta promoure l'interès dels xiquets pels contes i la lectura. L'activitat dels contacontes comença de manera periòdica amb l'obertura de la Casa de la Cultura l'any 1998. Des d'aleshores, els xiquets tenen així una activitat gratuïta a la que poden vindre tots els dimarts a les 5:30 de la vesprada. Sweet, sweet, sweet. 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 Sweet.